Pues només agrair-te de tot cor que estiguis aquí. A vosaltres, per haver-me convidat. Estic molt content, de veritat, i veure una visió, una trajectòria d'una altra persona, no? Del món del vi, d'un altre sector. Agrair al celler de Gèrida i a Meritxell Falgueres que ens han acollit a casa seva. Tota la família. Sí. I res, i com estàs? Bon any? Sí, és bon any. Bé. Bueno, és un any complicat, per als cellers per descomptat, però els que treballem a l'entorn dels cellers també. Molt complicat. També és un any difícil per tothom, suposo. Pues sí. Treballem el doble per aconseguir la meitat i això, però bueno, com tothom, no més greu. No més greu, no. Estem bé. Molt bé. He estat llegint una mica durant aquesta setmana sobre tu i la teva trajectòria, i tu ets de Mallorca, no? Sí, jo soc mallorquina de Campos. Molt bé. I què tal? I què et fa venir aquí? Explica'm una mica. Bueno, ja fa molts anys que visc aquí, aquest any en farà 21. 21, Sí, sí, 21. Ara ho he de pensar, però no, són 21. Sí, bueno, jo soc periodista, des de sempre m'he dedicat al periodisme, tret de 6 mesos que vaig fer de cambrera a un restaurant. Ah, sí? Sí, que va ser molt interessant. Pel sector del vi, em refereixo, és a dir, molt interessant per conèixer coses del Perquè allà ja teníem vi. Sí. I això, vull dir que jo era periodista, havia fet ràdio, havia fet tele i estava a Mallorca i vaig decidir que seria interessant anar a Barcelona, seria interessant venir aquí i vaig arribar aquí. Quan vaig arribar aquí vaig fer feina a la ràdio també, després vaig estar fent coses de televisió, fins que fa 6 anys em vaig incorporar a l'equip de Bada Vi i fins ara. I com recordes aquesta etapa de quan arribes a Barcelona? Home, el primer que he de dir, i això ho explico sempre, jo soc d'un lloc on els límits territorials són molt clars. És a dir, saps, ho tens tot molt apamat, és a dir, Mallorca són 100 quilòmetres per 80 i ho tens tot molt apamat, i que quan vaig arribar a Barcelona una cosa que em sobtava molt era pensar que hi havia tanta terra i que amb cotxe podies arribar a Moscou. Clar, això és. Això era com que m'angoixava una mica. De fet, encara ara no em deixa molt tranquil·la, tampoc. Ah, no? Ostres, jo ho penso d'una altra manera, no? De dir... Ja, però no. Hi havia com molta terra, encara penso que hi ha molta terra. I em sembla una mica inabastable. Aleshores encara em pertorba una mica, per dir-ho així, m'inquieta. Això és el que em va passar. I com a conseqüència d'això, inevitablement, una cosa que també em va costar molt d'acostumar-me, el ritme és completament diferent, és a dir, jo crec que no és gratuït que a Mallorca li diguin l'illa de la calma. Realment, no és perquè la gent sigui d'un tarannà més calmat, sinó que efectivament tot està a prop. Vull dir que no cal que et planifiquis la teva existència diària molt metòdicament. Jo quan vaig arribar a Barcelona me'n vaig adonar que si jo al matí no tenia molt clar què havia de fer durant tot el dia, no feia res. Hòstia. I això a Mallorca no m'havia passat mai. Però, insisteixo, no sé ara què deu passar a Mallorca, però fa 21 anys era així, no calia. Podies llevar-te al matí i anar a treballar i no saber on dinaries i tornar a treballar i es podia fer. Que bo. Llavors tu arribes aquí, que vens sola o vens... Vaig venir sola. Vas venir sola? Sí. I vas començar a buscar feina de l'hotel, imagino? Exacte, i vaig començar a treballar a la ràdio. A la ràdio, molt bé. A la ràdio, amb actualitat, Vale. Vull dir que no tenia res a veure... Estava informatius, de fet no estava ni a programes que pogués fer una cosa vinculada amb el vi, no hi estava gens relacionat. I vaig entrar a informatius i vaig estar-hi 2 anys. Vale. 2 anys. I en quin moment, durant aquesta època, arriba el vi? Ja t'havia arribat o...? A veure, el vi he de reconèixer que abans dels 30 no m'havia interessat mai. És veritat. A casa meva havien pres vi, jo havia vist a casa meva prendre vi habitualment per dinar i per sopar,
el meu pare i la meva mare em prenien, fins i tot tenien un cert interès, és a dir, buscaven alguns vins, recordo en aquella època que Ànima Negra despuntava, aleshores jo recordo el dia que va arribar una ampolla d'Ànima Negra i que els meus pares ho van tastar i que els hi va agradar molt i tal, i això però no anava amb mi, era una cosa que no anava amb mi, no m'agradava, tampoc no tenia cap mena d'interès. Aleshores arribo a Barcelona i això vaig passar per la ràdio, vaig passar per la tele i una mica de casualitat arribo al món del vi. És a dir, vaig estar això 5 mesos a un restaurant, aquí sí que jo ja prenia vi, de fet. És un restaurant amb una carta de vins molt interessant, l'han tinguda sempre, és els Pescadors, a Poblenou. Però això va ser després de... Després d'haver passat per mitjans de comunicació entremig. Ostres, molt bé. Això va ser entremig, val? I en aquest moment això vaig entrar en contacte amb el vi des d'un altre vessant. És a dir, jo era només una consumidora normal i corrent i que algú et deia que aquest vi està bé i me'l comprava, però no tenia més interès. I allà sí que hi vaig prendre una mica més d'interès. Però bueno, va començar i va quasi morir en aquells 5 mesos que jo estava allà. Vull dir que no... Tampoc no és que allò m'incités a... No et va atrapar amb això, sinó era no em va atrapar, em va semblar molt interessant i ja va estar. I després vaig entrar a una productora de televisió, vaig estar fent televisió durant molts anys i un dia de casualitat, precisament perquè jo havia fet televisió, en Salvador Cot, que és editor del Va de Vi, responsable màxim, un dels ideòlegs dels Premis Vinari, em va proposar que fes el guió de la segona gala de lliurament dels Premis Vinari perquè s'havia de fer per la televisió. I jo entro aquí, al món del vi, per primer cop. Hòstia. Començo fent el guió de la segona gala dels Premis Vinari, és a dir, la segona edició dels Premis Vinari. I et va costar o aquí ja tenies tu ja una trajectòria i tal? Clar, jo de la part televisiva no hi havia problema i la part de guió tampoc, perquè era una cosa que feia molts anys que feia, però en canvi del sector del vi no coneixia res, més enllà de les 4 cosetes que havia pres en aquells 5 mesos al restaurant. I em va semblar fascinant, però fascinant sobretot per les persones. És que és això. Perquè una cosa que em vaig plantejar, jo deia, les persones que pujaran a l'escenari a recollir un premi no estan acostumades a parlar en públic, no és la seva principal funció. Per tant, el que farem serà que el presentador o presentadora li farà unes preguntes. Ho farem així perquè se sentin més còmodes i perquè sigui més fàcil. Però clar, quan van pujar allà dalt persones com l'Anna Espelt, per exemple, ara no puc recordar el Xavi Clua i la Rosa Domènech del Celler Clua i no sé, ara no recordo ben bé qui més, si tingués una miqueta més de temps potser sí. I me'n vaig adonar que no només parlaven superbé, sinó que a més tenien un discurs superinteressant i que el que explicaven era superinteressant. Me va deixar fascinada realment. I vaig pensar, ostres, és que el vi és molt més. El vi no és saber-te una marca ni una varietat, és que va molt més enllà d'això. I tot i que vaig haver de fer, per fer el guió i per no dir, per no equivocar-me en cap de les coses que posava el guió, perquè en el fons estava dirigit a persones que en sabien de vi, els mateixos cellers que eren els que havien participat, no em podia permetre el luxe de dir, jo que sé, que el xarel·lo és una varietat negra, per exemple. Havia d'anar molt en compte, que això en concret ja ho sabia, però hi havia altres coses que no es podien permetre. Aleshores, vaig haver de preparar-me molt en aquest sentit. I a mesura que m'anava preparant, me'n vaig adonar això, que m'agradava moltíssim i a més, després amb el resultat de veure la gent que fa vi, d'alguna manera em vaig enamorar de les persones que fan vi. I bé, i al cap d'un temps em van proposar entrar a Va de Vi i des d'aleshores. I des de fa 3 anys i mig, quasi 4, en soc la directora. Vas entrar com a comunicació i tal, no? Fent de redactora, sí. I la veritat és que és molt interessant, perquè és que és un món que no s'acaba mai.
no s'acaba mai, cada dia és diferent, passen coses diferents. Com a periodista em permet fer una cosa que és desenvolupar alguns temes que la gent en general no coneix. No. I això, com a periodista, és molt estimulant, perquè si tu et dediques a fer actualitat política, per exemple, que era una cosa que jo havia fet anys anteriors, o internacional, que havia fet a l'època de l'11 de setembre, em va tocar fer internacional i ho havia fet, qui més qui menys té una noció, és a dir, saps que hi ha hagut, no sé, uns atentats als Estats Units, saps que tenen un problema amb Afganistan, no sé què, vull dir, més o menys saps coses, però quan tu expliques, per exemple, que ostres, que no sé, posem, per exemple, que el Priorat, per fer la barema a segons quins llocs del Priorat, ho han de fer ajupits perquè no poden estar drets, perquè el terreny està així, clar, pren un altre valor, i això la gent no ho sap. Per això l'enoturisme és tan important, per exemple, no? Perquè la gent vagi als cellers i vegi com es fan les coses. Però com a periodista, a mi em permet explicar coses que en general la gent no en sap res i són superinteressants. I que són molt interessants. La veritat és que sí. I a part, també, jugar amb l'actualitat immediata. Vull dir que encara el coquet aquest de... Això ho feu també, clar. A Badaví també ho fem, això. Bueno, la prova és que això, l'any passat, quan va haver-hi la protesta dels pagesos pel preu del raïm, dels pagesos del Cada, jo què sé, vam anar fent l'actualitat minut a minut, és a dir, tu podies seguir com estava anant la protesta seguint el Badaví. Seguint el Badaví, perquè creiem que és important i perquè el Badaví interessa molt a la gent del sector, però pensem que hi ha moltes coses que interessen a tothom. Clar que sí. I hem de jugar una mica amb les dues coses, i el sector també té dret a que hi hagi un mitjà exclusiu, quasi seu, que els informi de les seves coses. Pues sí. És així. Aquesta és una mica la filosofia. I com ho feu per buscar tanta informació? Quantes persones treballeu allà? A veure, a Badaví funcionem amb la direcció per part meva, la subdirecció del Ramon Rosset, després tenim col·laboradors. Jo vaig estudiar amb el Ramon. Amb el Ramon, és veritat, sí. de somelieria, no? I després amb col·laboradors. Vale. Ara és una època de vaques magres, no ens enganyem, perquè si el sector està tocat, els mitjans també estan tocats, nosaltres vivim de la publicitat, no vivim de subvencions públiques. Vale. I clar, si el mercat està una mica tocat, nosaltres també hi estem, vull dir que és aquesta època. I bonament fem el que podem, sempre intentant ser el més rigorosos possibles. I això, vull dir, i fent també de la nostra feina la nostra passió, no? I una mica a l'inrevés. Tenim, per exemple, coses que potser no són pel gran públic, però que pensem que al gran públic li interessen i que, sobretot, el públic especialitzat necessita un mitjà on trobar-les. Per exemple, les notes de tast que fem cada dijous, que les fa el Ramon, per exemple. O, clar, també toquem el tema del vermut, que no deixa de ser un vi aromatitzat. I a l'Ester Bax, que és una superexperta en vermuts, i també tenim l'opció de que expliqui coses que interessen a la gent que en sap. Però també volem parlar a la gent que no en sap, per poder fer aquesta part més pedagògica, si vols. I ho volem fer amb les dues coses, amb el vi i amb el vermut també. I això ho feu setmanalment? Que feu una reunió i doneu propostes o com us arriba? Bueno, ara reunions poques, perquè amb tot el tema excreta i tot això és una mica complicat. Ara reunions, les justes, les que es puguin fer online es fan online. Nosaltres ens movem sempre per l'actualitat. El que passa és que hi ha coses més o menys fixes. Per exemple, no sé, ara cada dissabte hi ha informacions més fixes però que van variant, en funció de l'època, de la temporada i també dels acords que puguem obtenir, tenir amb diferents clients i que ens permeten jugar amb possibles seccions al Badaví, com qualsevol diari. És a dir,
Va de Vi és un diari especialitzat en vins catalans, però en el fons no deixa de funcionar com qualsevol diari, amb menys gent, si vols, i amb una temàtica molt especialitzada, però el funcionament és exactament igual. Molt bé. Aleshores, cada dijous hi ha un tast, per exemple, un tast d'un vi. Com que nosaltres organitzem els Premis Vinari, sí que a prop dels Premis Vinari hi ha com més possibilitats de que els guanyadors del Premis Vinari, dels que han tingut una hora això, es faci la nota de tast, ho fem així, per exemple. O els divendres, des de que va començar tot el tema del segon pseudoconfinament, volem fer també una mica una funció de servei, per exemple. Fem uns maridatges fàcils, i quan diem maridatges fàcils vol dir que no hagis de cuinar. És a dir, un producte català amb un vi català. I per què combinen? I això el Ramon Rosset en sap molt, té molta sensibilitat en aquest sentit. I cada divendres, per exemple, al Bar de Vi, podeu trobar això, un maridatge fàcil, que pot ser, ara m'ho invento perquè aquest no l'hem fet, però potser sí, un foie amb un vi blanc en concret, per exemple. I clar, li oferim a la gent possibilitats de que sigui una cosa senzilla. És, bueno, estàs tancat, ja no vols cuinar més. Què pots fer i que saps que funcionarà bé? O tens convidats, ara que no tenim restaurant, no? Convides algú a casa, doncs pots fer això. Que guai. Pensem que això és interessant per jugar amb el vi. Podem explicar tot el que vulguis de tanins, d'acideses i de no sé què. Que també ho fem, i pensem que ho hem de fer perquè som Bar de Vi. Ara, també hem de donar una altra visió del vi, perquè és que si no ho fem amb la carn, per què ho hem de fer amb el vi? Sí, està clar. No? Vull dir que si nosaltres ara fóssim un diari especialitzat en carns, doncs faríem el mateix, no? És a dir, parlaríem de la composició de la carn, de si té més no sé què, de si la vaca ha estat al camp, tal, però això seria només per gent especialitzada. Perquè al final, a la gent que ha d'anar a la carnisseria a comprar carn li diríem, és molt gustosa, fes-la a la planxa, volta i volta, no? Pren-te-la amb un bon vi negre. No ho sé, en el fons, a vegades... Que arribi a tothom i... Exacte, a vegades el problema del vi és que l'hem tractat massa com una cosa molt especial, que ho és, però no és tan elitista com pot semblar. No ho és. Creus que hi ha una tendència per canviar això? Sí, hi és, però encara ens queda camí per recórrer, Sí. Sí, perquè, a veure, a mi em passa que moltes vegades a mi hi ha cellers... Jo no soc sommelier, és a dir, jo he tastat molts vins en tots aquests anys, crec que tinc un paladar format, però, evidentment, no m'atreviria a fer una nota de tast perquè no és la meva funció. No ho és. És a dir, la meva funció és explicar el vi en tots els seus aspectes, però la meva funció no és analitzar-lo, d'acord? I jo no faria una nota de tast. Però tot això t'ho deia perquè crec que cadascú ha de fer la funció que toca, no? Però a mi encara ara hi ha cellers que els interessa més saber què en penso jo del seu vi que no pas del seu projecte. Que està molt bé, però jo sempre els dic, amb això sempre he estat molt honesta. Jo puc tastar el teu vi i jo et diré si m'agrada o no m'agrada. Però explica'm, no? I ho puc fer, però jo no estic autoritzada, diríem, per explicar, no, és que jo aquest vi el faria més tal. No, jo no em sento autoritzada a fer això i no ho vull fer, no és la meva feina, jo soc periodista. El que passa és que sí que m'agrada explicar les històries de la gent, les històries que hi ha darrere el vi, de la copa, de per què el color és aquest, de com ho han fet perquè el color sigui aquest. És a dir, si això vol dir que és un vi blanc però que l'han macerat amb les pells, vull explicar-ho, perquè la gent vol saber-ho. Sí, sí. I aquesta és la meva funció. I clar, penso que una cosa és explicar si això té aquest color perquè ha estat macerat amb les pells, i una altra cosa és dir, no, és que els terpènics de no sé què, crec que són coses diferents. Sí, sí. I a part que aquesta part no arriba a tothom, arriba només a un sector.
Sí, però és que a part que crec que tampoc no li ha I que d'arribar. tampoc... Ha d'arribar a qui sigui, però... Que sí, que no és... No fa Tu pensaves abans que arribaries amb això, amb aquest tema del vi i tot això? No m'ho havia imaginat mai. No, n'estic molt contenta. Perquè són sorpreses de la vida. Sí, home, si m'ho haguessis preguntat als 25 anys t'hauria dit és impossible, perquè és que ja et dic, és que ni em prenia alguna vegada, però molt de tant en tant. I no em generava interès. Però també et dic que no em generava interès perquè tampoc no en sabia res, eh? Jo crec que ara la gent té més opció a informació sobre vi. D'alguna manera també la Badeví va una mica per això, no? Clar. Perquè puguin veure una altra visió del vi. Badeví el que vol és, sense deixar de ser el diari del sector, perquè és un diari especialitzat. A veure, Badeví va néixer amb una funció social, quasi, eh? És a dir, Badeví farà 11 anys. Vale. I va néixer amb la voluntat de donar a conèixer el vi català a Catalunya. Ja sé que sona com molt així, és molt estrany, però de fet Catalunya és l'única regió vitivinícola del món que els seus vins no són els més consumits. Això és bastant impactant, això ho dius a segons on i costa de creure, però és així. És així. Aquí, ara, les últimes dades, juraria que és un 41% del mercat. Però un 41% del mercat de totes les denominacions d'origen catalanes, que són 12. Això vol dir que un 59% són vins que venen de fora. Que dius, no té sentit. Que això no vol dir que no s'hagin de prendre els vins de fora, però és que jo estic convençuda que no es prenen els d'aquí perquè no es coneixen. Perquè encara hi ha un desconeixement. I perquè també encara es pensa... encara el consum de vi va fer una superbaixada i jo crec que sembla que remunta en segon quin moments i en segon quin llocs, però molt poc, realment. Quan abans el vi era una cosa de cada dia, no? Sí, s'ha perdut, no? Sí, no sé si és que hi ha una generació perduda. Això ho hem discutit amb molts companys i amb cellerers i això, que el vi era una cosa quotidiana, de cop va passar a ser una cosa com super top, i que si no eres un superentès, el vi ja no tal. Després, mal m'està el dir-ho, però la cervesa ho ha fet molt bé, també. La cervesa ho ha fet superbé. Superbé, aleshores, clar, què volem? És a dir, el vi no és una cosa popular i la cervesa sí. Jo crec que la tendència està canviant, eh? Ho penso. Ara, queda molt de recorregut. Tipus de vi també més... Sí. Més per això, més fàcils, més... Sí, però és això, que no sabem si hi ha una generació com perduda, que potser els nostres fills potser sí que tornaran a incorporar el vi com una cosa habitual i normal. És que, de fet, clar, a mi em sap greu perquè és que hi ha vins per tot. Vull dir, hi ha vins perquè te gastis una bestialitat de diners, t'asseguis, miris la copa, te flipis i t'asseguis amb algú altre i el tastis, intentis trobar-hi 1000 coses. Hi ha vins per això, però també hi ha vins per prendre't mentre estàs cuinant sense estar pendent d'allò. O mentre tens calor i vols un vi blanc fred, no com un refresc, però quasi. Sí, no tenir que pensar, sinó un vi que t'aporti el que vols en aquest moment. Però tot, des d'aquest més senzill per prendre't així en qualsevol moment, fins a aquest altre més sofisticat, tots són per gaudir. I tant. Tots són per gaudir. És que és el seu objectiu final. És veritat, hi ha molt poques... No sé, a veure... Un exemple dels cotxes, que això sempre... Tots els cotxes, la seva funció és transportar-te d'un lloc a un altre, d'acord? Però hi ha cotxes i cotxes. Vull dir, hi ha cotxes super top que són objectes de culte. Sí. No? I tots ens agrada saber coses d'aquests cotxes. Però en realitat, quanta gent se'n pot comprar un? Molt poca? I per què amb el vins no fem el mateix? I en canvi, quan pensem en el vins, només pensem en els tops. Sí. Amb els tops i aquells sofisticats. No. Jo crec que aquest és un problema
que els responsables som la gent que ens dediquem a això, la gent que ens dediquem a comunicar el vi en som responsables i crec que hem d'anar a canviar una mica aquest model i crec que ho estem fent, però molt a poc a poquet. La comunicació abans no hi havia tanta comunicació, em vols dir o què? Bueno, jo penso que abans és que, una, hi havia molt poca comunicació, dues, hi havia comunicació d'aquests vins top. I ja està. I ja està. També és cert que els vins eren una altra cosa, perquè és que jo crec que és tot un conjunt, no és una cosa monocausal, Crec que hi ha molts elements que conformen una conjuntura determinada i els vins no eren els mateixos, la comunicació no era com ara, que hi ha xarxes socials, internet i tot això, i a més, el vi havia adquirit com una pàtina d'elitisme i de cosa inaccessible i de cosa de persona com molt cultivada i molt entesa, que clar, allunyava una mica a la gent normal, entre cometes, diríem, no? Els que no fossin uns super wine lovers, que es diuen ara, no? Sí, ja ha canviat. Ara és una altra cosa. És que ara ja només el fet de que... A veure, no estic dient que no hi hagués comunicació del vi, n'hi havia, El que passa és que era molt més minsa. Però és que, per exemple, en el cas dels vins catalans, tots els vins que es prescrivien fa 20 anys, o fa 15 anys, és que fa 15 anys hi havia molt pocs catalans. Algun priorat, si vols, però molt poc catalans. Quan ja s'estaven fent moltes coses. Clar, què passa? Que ara, les xarxes socials jo crec que li han donat molta vida al vi, és veritat, que s'està desmitificant una mica aquesta cosa tan ampul·losa del vi, que això està bé. Crec que tots hem baixat un esglaó de tecnicismes. Sí que és veritat que quan treballes amb una cosa tan especialitzada és difícil sortir. Vull dir que jo a vegades intento parlar amb amigues que no tenen a veure amb el món del vi i els explico coses perquè sé que a elles els agrada el vi però que no són superapassionades del vi i això em dona una mica el barem del què. Vull dir, és un experiment patillero, però sí que a vegades serveix perquè quan t'estàs ficat en una roda en què només parles amb gent del vi i tal, és inevitable que donis moltes coses per suposades i després resulta que la gent no ho sap i tu ho estàs escrivint perquè tothom ho entengui i no ho entenen. O sigui, que això et va bé, no? Sí, s'ha de fer aquest exercici constant, però així tot jo crec que hi ha molta gent que està en el camí de treure una mica això, tecnicismes i fins i tot aquesta solemnitat que se li donava al vi, que la tens segons quin moment, i que se l'ha de tenir, però que no és sempre. No és sempre en absolut. És veritat, jo crec que és això. Pues sí. I bueno, ja ara va de vi, però a Balears, no? També, a partir del 2018 va ser. Sí. I això com va sortir? Bueno, va sortir perquè quan jo me'n vaig anar de Mallorca, això fa 21 anys, hi havia Ànima Negra, hi havia Pere Seda, hi havia Franja Roja, vull dir que hi havia poca gent que fes vi i poca gent que fes vi de qualitat, realment. Però ara no. És a dir, allò sí que ha estat un superboom, que de fet especulen si pot haver-hi una bombolla o no, perquè estem parlant del voltant de 100 cellers a tot Balears, que fan vins increïbles, d'una qualitat extraordinària i que a més la majoria en varietats autòctones, com la Callet o la Prensal o Manto Negro, que són molt desconegudes. Allà l'avantatge és que els cellers d'allà ho poden vendre tot allà, tot i que el consumidor principal és el turista, és veritat.
però, clar, no tenen necessitat d'exportar perquè tot ho poden vendre al seu mercat i això dona molta vida i això també fa que hi pugui haver un increment de qualitat. El turista que busca aquests vins és un consumidor exigent i per tant també ha esperonat una mica a que els cellers d'allà facin coses molt més interessants i fan coses molt xules ara mateix. La veritat és que sí. I, clar, vam pensar, fem com un germà del va de vi a Balears. I ho gestioneu vosaltres igual? Sí. I són cellers d'allà. És el mateix format, però... El mateix format amb cellers d'allà. Certament no hi ha l'actualitat rabiosa que trobaríem aquí, però fan moltes coses. Allà, per exemple, l'enoturisme és incipient, però comencen. Hi ha cellers que estan fent coses molt interessants, la veritat. La veritat és que sí. Que bo. Sí. I el tema dels Premis Vinari, què? Els Premis Vinari sorgeixen també a remolc del Va de Vi, van començar el 2014, i era una mica això, era com per la mateixa filosofia del Va de Vi aplicada a un concurs, a veure, no hi ha concurs de vins catalans. Els vins catalans no es coneixen. Jo estic convençudíssima que tant els Premis Vinari, el Va de Vi, segur. Sí, segur. El Va de Vi jo crec que sí, perquè ni que sigui per posar en contacte el sector mateix, jo crec que això ha contribuït. Però els Premis Vinari també han posat el seu granet de sorra perquè el vi català sigui més consumit aquí. Perquè al final el que no té ni cap ni peus és que un sector com aquest a Catalunya tan potent que exporta el 45% del que produeix. És a dir, no hi ha cap altre sector que es produeixi, que es porti la meitat del que produeix a Catalunya. És que no n'hi ha cap. I en canvi aquí no el coneixem. És a dir, com pot ser que en el món sàpiguen com són els nostres vins i aquí... I quan dic aquí també hem de matitzar perquè és l'àrea metropolitana sobretot, perquè la resta del territori més o menys es prenen els vins propis. I els Premis Vinari van néixer per això, per fer com un salt, és a dir, fem un concurs de... Els Oscars del vino, no? Exacte, però dels vins catalans. A més, amb aquesta pretensió. A vegades ens diuen, no sé què, i els Premis Vinari a Espanya... Bueno, és que no és la nostra intenció. La nostra intenció és que el consumidor de Catalunya conegui quins són els seus vins quilòmetre zero. Aquesta és la nostra intenció. Jo no sé si mai... Ara dic això i potser demà passat ens flipem i muntem uns premis com no sé què, però... Estaria molt bé, també. Però no és el cas, perquè... La filosofia... Perquè la filosofia van néixer amb aquesta filosofia. Sortiu de la filosofia. Aleshores, van començar el 2014 i clar, ha estat una projecció molt gran, perquè clar, la primera edició, que jo no hi era encara, però m'han explicat, que estaven així com una mica temerosos de qui s'apuntarà, i va haver-hi 700 mostres a la primera edició. O sigui, els cellers s'apunten, no? Els cellers participen a concurs i després es fan uns tastos preliminars i un tast final que es fa a Rubí cada any amb la col·laboració de Rubí. Els Premis Vinari són uns premis que se sustenten per les inscripcions i per patrocinadors tots de fora del sector del vi, que és una cosa com... Sorprenent, no? Sorprenent, però sí, és de fora del sector del vi. I sí, que sempre ens ha resultat estrany això, però bueno, és el que hi ha. I després, des de fa uns anys, fem la gala en directe pel Canal 33, que això és fantàstic perquè és posar en contacte directament el vi amb el consumidor sense que hi hagi cap mena d'intermediaris, és a dir, sense que hi hagi ni un restaurant, ni un prescriptor, ni un no sé què, és a dir, ells veuen quin és el vi guanyador, des de casa seva s'ho poden apuntar i quasi el poden comprar en el mateix moment. Ara tenim el patrocini de Vins i Licors Grau, que ja en el moment, és a dir, quasi mentre s'està fent la gala tu pots comprar el vi, per exemple, que això és una cosa que ens permeten les noves tecnologies i que fan que tot sigui molt àgil i que també els premis tinguin molta projecció. Aquest any
la gala dels Premis Binari ha estat el programa més vist aquell dia, al Canal 33. Que bo. Clar, això ens omple d'orgull i ens encanta perquè el que volem és que el vi arribi arreu, i aquesta és la filosofia dels Premis Binari, intentar sempre amb un tast a cegues super rigorós de moltes persones, especialistes, és a dir, hi ha sommeliers, però també hi ha enòlegs, també hi ha distribuïdors, també hi ha periodistes especialitzats que tasten. En total són 70-80 persones, depèn de l'edició, que fan els tastos preliminars i un cop s'atrien tots els que passaran a la final, que solen ser uns 120 vins o 150, una cosa d'aquesta. També depèn de l'any. Després es tornen a tastar i ho fem al celler de Rubí, que és una cosa molt, molt bonica, que si la gent no el coneix s'ha de visitar perquè crec que te transporta a una època que el vi era realment popular, perquè, no sé, hi has estat tu al celler de Rubí? El celler de Rubí és un celler cooperatiu, és del César Martinell, és una arquitectura preciosa, però a més et permet veure tots uns cubs de ciment immensos que, clar, que et permeten fer-te la idea que a Rubí, que ara mateix no es fa vi, què devia ser allò? El vi era molt important, perquè és que forma part de tot, una mica. Vull dir, és un... Ara m'estic desviant una mica, però... No, però està molt bé. Perquè el vi no és només un líquid, perquè el vi és paisatge, en funció de que hi hagi vinya o que hi hagi o que hi hagi bosc o que sigui un terreny deixat, hi ha una diferència substancial, és increïble, però és que, a més, és cultura. És cultura perquè, ja et dic, és que allà enmig de Rubí tu tens un edifici d'un arquitecte, l'edifici és preciós realment, que et transporta no sé quants anys abans, a 100 anys abans, t'imagines tot el que devia haver-hi allà i totes les famílies que devia moure aquell celler cooperatiu i penses, clar, allò ja no era només veure, és que les famílies estaven a la cooperativa, que anaven als camps, que venien al raïm, que socialment van decidir ajuntar-se per muntar una cooperativa. Clar, és que són moltes coses. És economia, és societat, és cultura. Sí, i clar, és una pena que la gent no el conegui més, saps? I per això pensem que els Premis Binari són un bon vehicle de comunicació, no només perquè els cellers de Catalunya venguin més vi, que també ho volem, i perquè es consumeixi més vi, que també ho volem, amb moderació sempre, i anant molt en compte, evidentment, però el que volem és això, però també anar una mica més enllà i explicar què ha suposat per la història de casa nostra. És que, mira, ara et posaré un exemple perquè vegis el que... Va venir una tieta meva de Mallorca a visitar-me, a passar el dia amb mi, i va coincidir que hi havia la presentació dels vins novells al Palau Robert. Aleshores li vaig dir, va, anem-hi. Vam anar amb els meus fills i tal. I vam tastar... És una germana de la meva mare. I vam tastar uns vins d'aquells que són fruita, és una cosa bastant xula, no? Perquè són molt frescos i tenen aquell aroma tan especial. La meva tieta agafa la copa, se'l posa al nas i em diu, ai, ara això m'ha recordat a quan era petita que obríem la bota. Hòstia. I jo li vaig dir, quina bota? Jo no sabia que a casa meva, i a casa de la meva mare, que eren de pagès, ells no tenien raïm, ells no feien vi, però compraven una bota. Compraven una bota, la tenien a casa i un dia, quan ja havia passat el temps reglamentari, l'obrien per beure vi. Jo això no ho sabia. Hòstia. Això no en tenia ni idea. Clar, quantes coses hi ha que no sabem d'això? Perquè això ja et dic... Era la normalitat, no? Va ser posar-se la copa al nas i em va dir això. I vaig pensar, vaja. La va teletransportar, no? Clar, perquè això també ho fa. I no sé, penso que els premis han de poder fer això. Han de poder explicar que el vi són moltes coses a partir d'una ampolla.
A partir de que vegin a la tele com estan donant un premi i per què li donen aquest premi. Després, és a dir, que el premi és una cosa objectiva, diríem. És a dir, són unes persones que han tastat i tècnicament han decidit que aquell vi tenia unes qualitats que el feien òptim per tenir un premi. Se li ha donat el premi, un binari d'or. A partir d'aquí, la gent que el tasti, si no li agrada, no passa res, perquè és una qüestió de gustos. I ja et poden dir que aquest vi és molt bo. No, després sí, si tu el tastes i no t'agrada, ja està. El que passa és que d'entrada sí que tens una garantia. I la gent també necessita aquestes referències. Perquè com que ens fa por, si sabem que aquell vi té una medalla o té un premi o té no sé quants punts Parker, el comprem més tranquils. Però després pot passar que no ens agradi. Sí, sí. I no passa res, No passa res absolutament. I els Premis Binari volen fer això, volen ser una eina per, a partir d'una ampolla de vi amb una medalla, passin totes aquestes coses. Que el celler vengui més ampolles, que aquell consumidor sàpiga que té un vi molt a prop de casa seva, que és de molta qualitat i que està bé, que un compri l'ampolla perquè no sap ben bé què comprar i la tasti i li agradi, o que la tasti i no li agradi i serveixi perquè el proper cop sabrà que aquell vi no el vol comprar. I això vol dir que tindrà una miqueta més de criteri i que, per tant, això estarà bé. Totes aquestes coses, i contribuir això al territori, explicar una mica a casa nostra, perquè també se pot explicar a través del vi. Es pot apuntar a tothom, tots els cellers... Sí. Molt bé. Sí. Que guai. Sí, estem contents amb els premis. Home, és que és una contribució molt bona, això, Sí. I clar, i amb el suport de Badaví, que permet també fer ressò de totes i cada una de les coses que es fan durant tot el procés, i quan després es fa la gala, que té ressò a tots els mitjans de comunicació, és un moment fantàstic, realment. Hosti, molt bé. Recorregut ha costat o no, per això? Per arribar fins a... Sí, clar. I el que ens queda, som joves, Encara que no. Som joves perquè els premis tenen 8 anys, només. Vull dir que ara estem a la novena, preparant ja la novena edició, i pensem que ens queda molt recorregut per córrer. Sí, ens queda molt recorregut, i a cada edició prenem alguna cosa, i cada edició polim alguna cosa, i anem ajustant-nos a les noves realitats i a les noves tendències. Molt bé. I, són uns premis vius, Sí. Al final, com el vi. És això. És ben bé això. I què tal? Tens algun projecte en ment? Ara mateix, sobreviure... Pues sí, com no, tots. Quan dic exacte, sobreviure em refereixo a sobreviure tots. Vale. Tots conjuntament. Crec que ara tots ens hem de fer costat. Pues sí. I quan dic tots, vull dir tots, prescriptors, cellers, administració, consumidors... Crec que s'ha de fer un consum responsable i crec que ens trobem en una situació que certament fer previsions és molt difícil. Jo crec que ara no és una època de fer projectes, crec que és una època d'assentar els que es puguin i d'adaptar-se ràpidament a les coses que van venint i així com van venint, que no sabem com és. És a dir, fa un any, si algú ens hagués hagut de dir que... Amb mascaretes i això... Clar, és que no ens ho creuríem. I les coses que hem fet i com ens hem adaptat, i com s'ha adaptat el sector i tots els cellers que han pensat com fer-ho, vendre online, han actualitzat webs, no sé, s'han posat a xarxes a tope, i això és interessant, i d'aquestes coses algunes en quedaran i d'altres no, i d'altres moriran, però jo crec que ara la feina que tenim tots és adaptar-nos a les circumstàncies així com vinguin, i fer-ho el millor que sapiguem tots. Doncs ha sigut un plaer. Si vols, podem parlar per últim del llibre. Sí. I així ja... Això també ens fa molta il·lusió. Està molt bé. Sí. Explica'ns una mica. Bueno, el llibre va sorgir... Nosaltres fem... Des de Badaví, des dels Premis Binari, estem molt en contacte amb les persones que fan vi, vull dir. I clar, una cosa que potser la pota que ens faltava era posar en paper algunes de les coses que fem als Premis Binari, perquè els Premis Binari són vídeo, també són online, perquè a través de xarxes i a través del Badaví ja ho tenim, aquest format, però ens feia falta la part
de paper, diríem. I vam contactar amb l'editorial Larousse i vam decidir que teníem diverses opcions, però que la que ens venia més de gust era explicar des del punt de vista emocional de les persones que fan vi, com es fa un vi. I això pot ser a través de la història, de la seva filosofia, de la seva manera de funcionar, de la seva manera d'entendre el vi, però sempre volíem que fos a través de les emocions. És a dir, no volíem parlar de coses tècniques, no volíem tampoc fer una fitxa d'aquest celler va néixer tal any i tal any va passar això i tal any va passar qual. No. I vam agafar... Clar, tots no era possible, vam agafar tots els cellers que surten, n'hi ha un de cada denominació d'origen, tret de Priorat, que n'hi ha 2, i de Cava, que també n'hi ha 2, i després hi ha 2 de Vermut, i en cada un d'ells vam parlar amb les persones. I vam escriure un relat, això, emocional, és a dir, que hi ha darrere un vi. És a dir, que hi ha darrere un vi més enllà de la vinya i del no sé què, és a dir, com penses el vi, com l'entens, què portes de darrere, és a dir, què portes de tradició, què portes de modernitat, és a dir, pesa molt el llast d'aquest que portes, realment està el vi, la terra, quin paper hi juga, o el que tens, quin paper hi juga, i clar, és bastant variat, la veritat. I això ho vam fer amb un fotògraf que és molt gran, que és el Jordi Play, que ha fet unes fotos precioses de cada un d'aquests cellers i de les persones amb qui hem parlat per il·lustrar aquest vidre. Aquest llibre és un llibre de gran format, no és un llibre de butxaca, és un llibre bonic, és un bon regal, per exemple, i és un llibre de taula. I estem molt contents amb el llibre, teníem moltes ganes de fer-lo i estem molt contents amb el resultat, la veritat. Que bé. Sí. Doncs ha sigut un plaer molt gran. Per mi també. Molt agraït, de veritat, que estiguis aquí. Que bé. I a continuar. Salut. Molta sort. Salut. Gràcies.